Els tallers d'animació lectora han clausurat la seva edició 2022-2023 amb una activitat per a tots els xiquets i xiquetes participants, acompanyats de mares, pares i persones majors col·laboradores en la iniciativa. Aquesta activitat, impulsada per la Regidoria de Cultura, és una de les apostes formatives i culturals més destacades de Mislata. La Biblioteca Municipal dedica d'octubre a març un espai per a realitzar tallers que fomenten l'hàbit de la lectura entre la població més menuda. Les activitats d'animació lectora es realitzen en la mateixa biblioteca amb una periodicitat setmanal i després de les classes, comptant amb diversos tallers segons l'edat. Que van dirigidos a los más, en esta ocasión a los más pequeños, niños, niñas de entre 2 a 7 años. Hay que ver los niños pequeños de lo que son capaces cuando lo que se les ofrece es atractivo. En les sessions, l'equip d'animació explica els contacontes als xiquets i xiquetes d'una manera dramatitzada, utilitzant titelles, imatges projectades i fent-los diverses dinàmiques perquè l'activitat siga més participativa. Després del conte, els assistents fan un joc o una activitat plàstica i per a finalitzar elaboren una fitxa. El objetivo principal es iniciarlos en el conocimiento de la biblioteca y de los libros, pero también iniciarlos en los aspectos que hay que fijarse en un libro para que la lectura sea productiva. Muchas veces no saben todavía leer, pero bueno, sí que son, entienden las historias a través de las imágenes. La temàtica dels contes és molt variada, com d'animals, pirates, sobre els avis i els familiars, entre altres, i adaptant-se també segons l'època de l'any en la que es troben. I per fer-ho possible, les animadores també compten al llarg dels tallers de l'ajuda de persones de Mislata que col·laboren en les sessions amb la finalitat de contar contes dels avantpassats i així no perdre el llegat de la tradició cultural. Contamos siempre con la colaboración de personas del municipio que tienen alguna historia que contar. Y así añadimos una formación local sobre cómo se jugaba antes, qué personas habitaban las calles, cómo se relacionaban, la diferencia entre los vecinos, que siempre era la relación más estrecha, los juegos que había, bueno, en definitiva, cómo era la vida. A l'acte de clausura es va convidar a tots els xiquets i xiquetes inscrits en els tallers i als pares i mares, iaies i iaios col·laboradors. També se'ls va fer l'entrega d'un detall a les persones majors que havien participat en l'activitat com a recordatori.